l'autor del llibre. Agraïm moltíssim a la Llibreria un cop més i a tots els presents per la col·laboració. Jo seré molt breu, simplement dir que una editorial petita com la nostra està plena de complicitats, d'il·lusió i de talent. Si no, els llibres no poden sortir. I jo agraeixo moltíssim la complicitat de Jordi, que dirigeix Llibreria Ramon, que va parlar d'aquesta col·lecció, de la necessitat i l'interès de fer una col·lecció de microrelat en català, i amb dos personatges com ell no es pot dir que no. I la veritat és que ha sigut una accions, anar fent un volum rere l'altre volum i culminar amb aquesta antologia, doncs que també, si hi havia d'una de les complicitats, aquesta antologia de complicitats de gent que generosament escriu, generosament comparteix el que escriu, i gràcies a això anem fent país i anem fent camí. Per tant, jo només agraït per la confiança que se'm fa un cop més i disposat a seguir col·laborant el que calgui perquè aquesta literatura que s'està fent a casa nostra sigui coneguda. Moltes gràcies.